24-25 serà el tercer en què el centre va començar a oferir la línia educativa de robòtica, la qual podem afirmar que ja està plenament consolidada. S'ofereix la matèria optativa de robòtica segon d'ESO, que és trimestral, i on es treballa amb Scratch i Microbit. A tercer d'ESO també s'ofereix i és anual, on es continua amb reptes més complexos com el robot 3D Bot i Arduino, i des del curs passat també i sobretot amb material BitBlock de BQ Educació. A primer de batxillerat també s'ofereix la matèria de programació, la qual està més enfocada en l'aprenentatge de codi, C++ i Python. Des del Departament de Tecnologia valorem molt positivament l'experiència i l'aprenentatge de l'alumnat, ja que aquest es mostra molt motivat i amb ganes d'aprendre nous projectes. Haver participat a Retotec va suposar una oportunitat immillorable per a tots, ja que a banda de potenciar la nostra formació com a docents, va suposar un repte significatiu per a tot l'alumnat que en va formar part. Creiem que podem anar més enllà i poder promoure el treball interdisciplinari amb altres matèries, i és per això que volem formar part de la Fundació Endesa. L'any passat vam triar aquesta optativa ja que ens semblava molt interessant. Vam treballar amb Scratch, Microbit i amb 3D Bot. Ens va agradar molt treballar amb aquests tres projectes. Per això hem decidit repetir l'optativa aquest curs de tercer. L'any passat veiem com els alumnes de tercer d'ESO participaven en el concurs Retotec i anaven al festival final. També vam poder observar que construïen una maqueta per a aquest projecte. I per això a l'Institut Manuel de Pedrolo ens agradaria participar a la Fundació Retotec d'Endesa. Moltes gràcies.